Carbos. Carbos, per aquest estiu, ai, per aquest hivern, a la festa del mestre, i abans de la festa del mestre, perquè vingueu els joves. O sigui, que un dia a l'any, els professionals d'aquesta zona, fem com fèiem abans, que tenim necessitat de conèixer, encara que només sigui mitja hora. Perquè és que el que ha dit ella, el que heu dit tots, vaja, que és que aquesta gran quantitat de gent jove que ha vingut, molt preparada i amb molta il·lusió, les dues coses, això ho constato jo, que som ja 19 a la ZER, vull dir, són gent jove, només són 3 que hi érem l'any passat, us imagineu-vos. I llavors vol dir que jo puc dir-ho, igual, com que està en una escola allà a Verdú, doncs són 2 mestres, doncs, o 3, no, som una ZER, la zona escolar rural, som 19. I que aquestes 19, 16 són nous, o sigui que puc parlar amb justificació tant com pugui parlar una directora o un director d'una graduada gran. I la gent que ve, veniu molt preparats, però us falta una cosa, que és saber que pertanyeu a un col·lectiu que si no ens trobem, que si no ens dignifiquem, que si no ens prestigiem de cara entre nosaltres mateixos, aleshores esdevenim uns mestres, pues, això, funcionaris, molt bons funcionaris, que funcionem, però només això, però ens falta una cosa més, que és aquesta, de dir, hi ha gent com jo, que té les mateixes inquietuds i que ens han de trobar de tant en tant, en moments lúdics, no per fer aquell curset, per fer no sé què, per fer aquella direcció, sinó simplement per trobar-nos, perquè tenim un cert nivell més enllà de ser professionals, que som persones socials, persones que ens han de cuidar. Jo només per acabar, dir que també que voldria dir que en una d'aquestes trobades dels 25 anys que s'haurà de fer alguna jornada, alguna cosa, sí que m'agradaria que sapiguéssiu qui són aquesta gent que hem fet els que... Urgent Senar té un prestigi, ho dius tu i ho dius tu també quan anaves a Barcelona, o si Urgent Senar, no diré la frase que va dir un delegat, diu és que sou la república independent de l'Urgent Senar, perquè feu el que us dona la gana, ho va dir Ferran. I ahir vaig trobar un document de puny i letra del delegat, dic de puny i letra perquè està en castellà encara, dient que vostè, bueno no, primer començava en castellà però després ho diu en català, diu vostè, com a representant d'un grup, d'un col·lectiu tan prestigiós com és no sé què, no sé què, hauria d'estar aquí, perquè si vostè va fallar, llavors nosaltres deixem de tindre l'aportació bona, no sé què, no sé quant, o sigui que ens elogiava però ens fumia canya perquè sabia que nosaltres anàvem una mica pel nostre compte. Heu de pensar que les festes del mestre aquí la feien quan no la feia ningú a Catalunya, perquè com que venia de Sant José de Calassanç, de l'època del Movimiento i de no sé què, ningú s'atrevia a fer la festa del mestre, perquè tenia ressons davant, i nosaltres vam dir que ressons i que punyetes, nosaltres fem el dia del mestre aquí i ho fem en català i amb temes catalans i fet per catalans i s'acaba. I ho vam fer i la prova és que nosaltres hem mantingut això. Vull dir que, sisplau, quan us diguin que hi ha una trobada d'algun mestre, vinguin, perquè heu de conèixer qui són Jaume Suau, el Bernaus, el Pau Fapé, el Mingote, la Carme Serra, tots aquests en aquests moments tenen un prestigi que a mi, si se m'ha donat aquest premi, de veritat, si no fos per aquesta gent, és que no em coneixeria ni els pares dels meus alumnes, no? Per tant, vull dir, el grup de mestres sou tots vosaltres, i vosaltres, si no us coordineu, no tindreu mai una força de prestigi social. Ho deixem tots en mans de no sé qui, o sigui, de no sé qui. Però què diu el grup de mestres en Segarra sobre l'escola comprensible que venem alguns. I què diu l'Urgent Segarra sobre la sisena hora? I què diu l'Urgent Segarra? Diu, ah no, això, els moviments, això el sindicat, això el delegat. No senyor, som nosaltres. I molts avenços que s'han fet a l'escola pública a Catalunya han sortit, no diré d'aquí, però alguns sí. I d'altres, un de mestres com nosaltres. Mai, mai cap avenç ha sortit de l'administració. Mai. Tots han sortit de baix. L'administració, el que sí que hi ha hagut èpoques que ha sigut molt receptiva i s'ha de felicitar alguns consellers. Ah, no és l'hora, però sí. Una cosa és felicitar i una altra és estar crit. Per tant, us ho recomano, sisplau, feu-me cas. Encara que sigui una vegada.
Finalment, per acabar aquest acte, agraïm als presidents l'aportació que han tingut i el record especial del seu pas com a president de la Junta i dels Jeus, i per tant també us invitem a que continueu acompanyant-nos, ja sé que ho fareu, sempre que us necessitem vindreu a les reunions, i com ha dit també ara en Joan Lluís, és ben cert que necessitem aportació de gent nova. Per això, si voleu informació del grup, és important que es faciliteu les vostres dades. Les dades es podeu donar, doncs, o bé afiliant-vos, que pot afiliació una mica per fidelitzar, si cobrem una quota que és minsa, una quota de 15 euros a l'any, i es cobre allà a la tardor, que més que res per fidelitzar, no és el capital. I de fet, nosaltres els recursos, perquè la part econòmica, us ho puc dir, la part econòmica la portem bàsicament amb recursos que ens dona l'administració, evidentment també la quota, però sobretot l'administració, perquè l'escola d'estiu, el 80% són aportacions que venen de l'administració, i qualsevol altra activitat que organitzem, de despeses de funcionament i administració, també l'administració ens dona uns recursos. I per tant, doncs, us animem a que bé, gràcies, i acabarem de les 15 hores, falten de...